Conservar els punts del carnet s'ha convertit en una preocupació per a molts conductors des que el 2006 va entrar en vigor aquesta nova normativa. Fins ara es preveien 27 supòsits que restaven punts, però amb la nova llei de seguretat viària, que ha entrat en vigor avui, es redueixen a 20. El més significatiu és que en les zones 80 no es començaran a perdre punts fins que se superin els 130 km per hora. Això és especialment rellevant a les entrades i sortides de Barcelona, on caldrà superar en 50 km per hora el límit de velocitat per començar a perdre punts. Ahir una conducció negligent que creés risc que la resta de vehicles hagués estat sancionat amb 4 punts, però avui només tindrà una sanció econòmica. Conduir en sentit contrari, però, continuarà sent sancionat amb 6 punts del carnet. També hauria perdut 4 punts el conductor d'un vehicle no autoritzat que circulés per autopistes i autovies, aquell que dificultés la maniobra d'avançament o el que ocupés en un 50% més les places autoritzades del vehicle. Tots aquests supòsits s'eliminen, així com aturar-se o estacionar en carrils bus o en revolts, canvis de rasant o túnels, o circular amb menors de 12 anys com a passatgers de motocicletes o ciclomotors. La multa es manté, però no es perdran punts. A partir d'ara, més, serà obligatori sempre circular amb els llums encesos, tot i que, de moment, no es multarà no fer-ho durant el dia. D'altra banda, la nova llei de seguretat preveu un càstig superior pels que no mantinguin la distància de seguretat, que ara perdran 4 punts en lloc de 3, o els que alterin els tacògrafs o els limitadors de velocitat, que fins ahir no perdien cap punt i ara veuran com els hi resten 6. Per últim, la llei es posa dura amb els inhibidors de radars. Si els agents detecten que el conductor el porta instal·lat, perdrà 6 punts del carnet i haurà de pagar una multa de 6.000 euros.